El temporal de mar ha destrossat un edifici d'un dels càmpings que hi ha a tocar a la platja de Malgrat de Mar. Les fortes onades han xocat contra l'edifici, provocant que aquest s'ensorrés. Per sort, en el moment de caure no hi havia ningú. El domingo pasado vinieron los Mossos de Escuadra cuando estábamos preparando la comida y nos dijeron que no fuéramos, que iba a hacer un temporal malo y que nos agradecía que no fuéramos todo el mundo del camping. Pero claro, nunca ibas a imaginar lo que nos hemos encontrado hoy. El fort temporal de mar ha deixat els càmpings pràcticament incomunicats i és que la zona ha quedat completament negada d'aigua. Els vehicles amb prou feines hi poden circular i fins i tot alguns campistes han hagut de ser traslladats. Un altre dels llocs afectats pel temporal, en aquest cas de vent, està a la zona agrícola del Pla de Grau. Alguns pagesos han vist com els seus hivernacles quedaven totalment destrossats. El vent va fer que el pes de la neu debilités l'estructura i s'esfonsés. Concretament, en aquest hivernacle, el que creiem que va passar és que a sobre el vent va desplaçar neu de l'hivernacle que està més amunt i encara va fer debilitar més l'estructura i va caure com un joc de naipes. Després de patir les conseqüències del temporal, ara els pagesos temen els danys que puguin ocasionar les glaçades.